Bé, jo us llegiré un conte de Pere Calders del recull de contes Contes portàtils. Què hi podríem fer? Sabeu aquell conte oriental tan bonic que ens parla d'un mandarí xinès, és clar, que una nit va somiar que era una papallona i l'endemà, en despertar-se, no sabia si era un mandarí o una papallona? Doncs això no és res. A darreries de l'any passat vaig conèixer un comerciant del Port de la Selva que va somiar que era una granota i en llevar-se va comprovar que era realment una granota. La seva senyora, esgarrifada, el va treure del llit a cops d'escombra i de poc que no el desgracia per sempre més. Sort van tenir dels coneixements paranormals d'un farmacèutic, el nom del qual em callo a petició de l'interessat, que amb 4 passades de mans i una beguda va aconseguir retornar el comerciant a la seva forma habitual. Però no ha quedat bé. Les nits de lluna plena rauca. I la seva senyora, que té estudis i és molt moderna, es vol divorciar. Sembla mentida com les històries, en passar d'Orient a Occident, perden cos i poesia.